una cursa de poble després d'Almoines i de Piles, és moment de vindre fins a Miramar, una de les més veteranes de tota la comarca de la Safor en esta 33 edició de la Volta a Peu a Miramar. Moltíssima gent, segur que prop de 1.000 persones estaran recorrent el terme municipal de Miramar per a gaudir d'una d'eixes bones, de les de l'experiència, de les veteranes. Comença la Festa de l'Esport en Miramar. Bueno, ¿cómo está ya? ¿Todo preparado para que arranque esta 33 edición? Casi todo preparado. Falta ya que vengan los corredores y adelante, a comenzar a correr. Y el circuito es bastante plano para poder hacer marca. La organización creo que está bastante, bastante controlada. Y ahora pues a disfrutar los corredores y a Borevindre. 33 ediciones, una de las más veteranas de toda la comarca de la Safor. Eso también nos llena de orgullo y además os hace tener un nivel por encima de las demás. Esto quiere decir de que hay pedigrí. Hay pedigrí aquí en esta curta porque 33 ediciones son bastante. Poco a poco con diferentes organizadores y eso, pero siempre ha salido un poquito adelante, que más o menos. No matter how hard I try. ...60 trofeus com este per als tres primers classificats... ...de totes les categories d'edat... ...així, en esta 33 edició de la Volta a Peu a Miramar... ...com dèiem, una de les curses més antigues... ...de tota la comarca de la Safor... ...pujaran 60 campions i campiones per este pòdium... ...ja organitzat també des de l'organització... ...però abans, tots i totes han de passar per ací darrere... ...que és el punt de replegada de dorsals... ...indispensable per a una cursa que complix 33 anys... Only my mind, no matter how hard I try.
Una vegada més arriba la vostra cursa, una de les més antigues, com deien, de tota la comarca de la Safor. Sí, esta serà la 33 edició i, bueno, un any més estem completament desbordats perquè han sigut 1.300 inscripcions, però bueno, estem preparats i segur que la gent no passarà d'allà més bé perquè la cursa troba que el circuit està molt bonic, perquè passen inclús pel passeig i bueno, a veurem, esperem que visca tot de categoria. Imagina que per a una alcaldessa és un orgull veure els carrers del seu municipi repletament abarrotats, no?, de gent corrent i fent esport. Sí, a més és que este és l'event que troba que més gent ve al poble, inclús més que en festes, i clar que sí, desvanida, i de que, perquè això dona a conèixer al poble, i com no, doncs clar, molt contenta. Començar, queda pràcticament res per a que comenci esta 33 edició de la Volta a Peu a Miramar. Com dèiem, la veterana, la que més sap i la que més controla de tota la comarca de la Safor, prop o al voltant de 1.000 persones estan a punt d'eixir i de segur que disfruten d'esta Volta a Peu a Miramar.
com has viscut, com ha sigut la cursa per a tu? Pues mira, després de l'estiu de la feina i tot, he començat a correr i la primera carrera l'han fet un poquet a ritme, hem patit, com sempre, i al final hem acabat millor. Però has disfrutat? Sí, sí, hem disfrutat. La curseta ha sigut dura, la humitat que fa, al final, apretes un poquet al final i cansa, cansa. Però bueno, bé, ho entré bé. Quin ritme has fet? Com t'has sentit? 4:55, sempre fem la parelleta juntets, sinó que bé. La qüestió és vindre, disfrutar i ja està. Bueno, és una carrera que coneixem ja massa perquè... i sempre venir perquè mos agrada i perquè és perfecta. Vas pel mar, puges al poble, ideal. I ben organitzat com sempre. Compte amb tu, com l'has viscut tu també? Res, com diu Carmen, molt bé, perquè és una carrera ràpida, el que passa és que sempre fa molta humitat, i... però bé, a mi personalment m'ha sigut molt bé, no? Millor del que pensava. I... bé, estem contents. Molt bé, ja és el quart any que la fem i la veritat, a part del calor que està fent, que és un poc sufocant, l'ambient, el circuit, tot, molt bé, la veritat és que de 10. Ens encanta córrer per la comarca i la veritat sempre és d'agrair veure tanta gent. Pues el recorregut molt bé perquè acaba el mar i ja t'agafa com més energia per acabar. I tu com t'has sentit? Molt bé, perquè jo sé, l'ambient és bo i bueno, és la primera vegada que faig el circuit, però molt contenta. Jo personalment espectacular, con totes, a fer-la i bé, el meu ritme, sí, molt bé. La veritat és que no ho poden negar. 33 edicions d'esta Volta a peu a Miramar donen per a molt, però sobretot donen per a que l'organització per a prop de 1.000 persones siga un autèntic èxit. I evidentment ho han sentit. Tots hem passat un poquet de calor, però amb un bon gelat és la millor forma de finalitzar. Espero que ho hagin passat molt bé, que hagin gaudit com nosaltres i ens vegem en la propera cursa. Una fortíssima abraçada. Adéu.